El Partit Popular es reivindica com un partit profundament arrelat a les Terres de l'Ebre, tot i que ara en hores baixes. Per recuperar la força perduda els darrers anys, presenten a un ebrenc al número 2 de la llista per Tarragona, el regidor de Deltebre, Tomàs Castells. Segons els populars, l'únic candidat del territori amb possibilitats de ser diputat. PDeCAT o Convergència, com es digui ara, Junts per Catalunya, doncs es va treure a la Meritxell Roger de les llistes, va treure el Germà Bel de les llistes i presenten llocs fora de sortida d'altres persones. En el cas de Ciutadans, Ciutadans no té presència a les Terres de l'Ebre, no n'ha tingut mai, i només hi hauria una persona que sí que està en llocs de sortida, que és el Lluís Salvador, però que, com tot indica, doncs no s'ha dedicat a fer de diputat o de representant en el govern de les Terres de l'Ebre, sinó que s'ha dedicat a d'altres coses eventualment il·legals que podrien acabar comportant la seva no entrada en el Parlament de Catalunya. I per això és indispensable tenir a candidats com Tomàs, a candidats com Alejandro, amb veu clara, candidats amb veu serena, candidats que sepan quines són les prioritats, la realitat política dels territoris i que no quieran seguir en fantasies, en política ficció, que no quieran seguir perdiendo el tiempo. Castells es presenta per defensar valors ètics que, diu, els polítics independentistes han incomplert. També promet ser una veu en defensa d'actuacions contundents per preservar el Delta. Que hem estat luchant per portar solucions al Delta i per ells que després de 17 anys ens donen la raó. La gent ens està donant la raó d'aquells plantejaments que vam fer fa 17 anys i que ara pues, seguim defensant com defensaven en aquells moments i ara també. I per supost que el Delta, en llocs del Delta, tot i que és un parc natural, per a solventar els problemes de la regressió fa falta obra dura, per supost. La vicesecretària del PP i número 2 per Barcelona, Andrea Levy, va acompanyar els candidats de Tarragona a l'ermita de la Pietat d'Ulldecona, on es van presentar davant de militants i simpatitzants.